Donc, 3 segles i mig de presència francesa, 3 segles i mig d'opressió nacional. Existeix des de molts anys aquesta cerimònia. Des de 1944. I la gent que van venir van constituir aquesta cerimònia. Ara no queda ningú d'aquesta època. Era gent que havien resistit. Eren gent refugiats, sobretot. Era una manifestació de refugiats i hem provat de l'arrelar a la realitat russionesa. Cal dir que som al cementiri de l'Oest, Sí. on hi ha una petita estela, justament, una estela que s'ha pogut posar a aquesta època ja o molt després? No, s'ha fet el 1944. La guerra no era encara acabada i això sorprèn gent del sud, que diuen com heu pogut ho fer en 1944. Bé, és a dir que el territori ja era alliberat de la presència dels nazis. En aquesta cerimònia, ja acabarem per aquí si voleu, que hem fet avui, hi participen gent molt diverses i grups molt diversos. Sí, exactament. És una cerimònia que és oberta a tots els catalans. L'única cosa que podem lamentar és que hi ha grups i partits catalanistes que no venen. Regularment no venen, no sé per quina raó. Sí, quasi sempre els mateixos i des de temps. Sempre els mateixos, enguany s'ha afegit reagrupament, donc... Hi ha parlat ERC, també. Ha parlat ERC, i nosaltres que som una associació, no som pas un partit polític, som una associació cívica. En faltarien d'altres. Sí, però hi ha molta gent que brillen per la seva absència. És sempre un dissabte i un dissabte... No, abans era un diumenge, però el problema que hem tingut és que el diumenge, el més a prop del 15 d'octubre, hi ha una altra manifestació, la manifestació del col de Manrei, a la Vajol, i hem provat, hi ha gent que volen participar a les dues, i per arreglar aquest problema, l'any passat hem decidit fer d'ara endavant un dissabte. Sí, és veritat que hi havia bastant problemes. Fins i tot la data a vegades coincideix també amb reunions d'associacions de polítics. Sempre. Bé, si no hi ha res de molt important per afegir sobre l'actualitat o sobre aquesta cerimònia... Sí, cal dir que el combat continua i suposi que el Cercle Alfons Mir llença una crida perquè la gent participi a la manifestació del 7 de novembre. Que és bastant aviat, a Perpinyà i a la Catalunya, això mateix. Moltes gràcies, adeu. Va votar a favor, juntament amb la majoria, entre altres, els regidors del Front Nacional. L'amic Enric Vilanova va felicitar l'Ajuntament per això. Va recordar que era company. Tanmateix, dos consellers municipals es van abstenir. No val la pena de recordar llur identitat. El passat 31 de juliol, el senyor Ramon Sala ens va adreçar una correspondència per informar el Cercle Alfons Mir del lloc escollit per homenatjar el nostre president màrtir. L'espai públic poblat d'arbres, situat al mig del carrer dels Pinsans, rue de Beauvreuil, en el barri del Mig Bernet, ja porta el nom de Lluís Company. Com ho fem de tradició, observarem ara un minut de silenci en record del president